Bueno, tinc fins al dia 12 de setembre. Vaig treballar de vigilant de seguretat. Una feina molt noble, però després dels fets de l'1 d'octubre de veure el Consell Nacional punyent els meus amics, he decidit fer una acció. Més que res perquè els vigilants són auxiliars de la Policia Nacional. I veure'ls atonyinar els meus amics no m'ha agradat gens. Estic en contra de tota aquesta gent. I he decidit agafar les meves eines que tenia, el que és la porra, la tip, manilles, la placa, les claus de les manilles, enterrar-ho tot. Perquè això és una injustícia. Però em portar tan malament com van poder, van fer les coses al revés. I sense cap dret a llei. A més, no tenien permís del seu propi estat per fer-ho.